Catalans universals. A finals del segle XIX, una neguitosa Barcelona preparava amb il·lusió l'exposició universal que la col·locaria per mèrits propis a la Lliga de les Grans Capitals. Va ser una època realment apassionant. Cada dia, emprenedors d'arreu del món arribaven a la ciutat comtal amb la pretensió de col·locar-hi les fantasies més inversemblants. Hi van passar arquitectes, paisatgistes i fins i tot algun espavilat com el Gustave Eiffel, un enginyer visionari que volia construir una ridícula torre de ferro sense habitacions ni res que finalment va poder encolomar els francesos. Per sort, també s'hi va presentar gent molt seriosa i sense voler caure en favoritismes de casa nostra, com en Marcel·lí Sans Riverola, fill d'un funcionari del zoo que li va encomanar l'afició pels estruços fins a tal punt que durant una època va seguir les seves pautes de vida. En Marcel·lí va fer de la seva obsessió per veure l'interior de la Terra i ficar-se per tota mena de forats naturals una nova ciència, l'espeleologia. Seves són les primeres fotografies de les coves d'Altamira, les coves del Drac, les coves de Nerja i de tantes coves que es van poder veure a l'Exposició Universal de Barcelona del 1888. L'invent del flaix fotogràfic, però, va relegar els seus descobriments a un segon pla, moment que en Marcel·lí va aprofitar per dissenyar la xarxa de clavegueram de la ciutat. Després vindrien els pàrquings soterranis, el metro, els refugis antiaeris... Però aquesta és una altra història.